Hola, soc Jaume Vallcorba de la Fundació Catalunya Estat. Estem parlant del dèficit fiscal i en què ens limita els catalans, però també hauríem d'analitzar què ha passat a Espanya amb els fons de cohesió europeus. Resulta que si mirem, entre l'any 86 i el 2006, Espanya ha rebut 120.000 milions d'euros, que equivalen a 3 plans Marshall. És el país del món que ha rebut més ajudes de tota la història de la humanitat. Però esclar, si analitzem també ja els últims 27 anys, Espanya ha rebut en fons europeus 144.000 milions d'euros. Però en el mateix període, resulta que en aquests 27 anys s'han portat de Catalunya o ens ha robat 300.000 milions d'euros. Clar, en 27 anys la pregunta és, si sumem aquestes dues xifres que són 444.000 milions, de què els hi ha servit a l'estat espanyol? Només hem de veure que estem a punt de la fallida. Per tant, és l'estat que ha rebut més diners del món i els ha gastat més irresponsablement. El resum seria, el dèficit fiscal vol dir per Catalunya pitjor ensenyament, pitjor nivell de vida, pitjor sanitat i pitjors infraestructures. Què és? El dèficit fiscal és l'eina de l'Estat per empobrir l'economia catalana, arraconar-nos, convertir Catalunya en un suburbi i un territori totalment aïllat. Ens ho mereixem els catalans, això?